Vinga, comencem per la primera explicació del que són els grans cicles a dins de la numerologia evolutiva. Voldria explicar, que no ho he dit abans, que la numerologia evolutiva que jo ensenyo la vaig aprendre de la meva mestra Martín Cocatrix. Ha de quedar clar que ella ho va aprendre d'altres mestres, evidentment, però ella hi va afegir-hi una sèrie de detalls que la van completar. Llavors, el que ensenya ella no és exactament el mateix que podeu trobar amb altres numerologies. Per una banda, ja del que ella va aprendre, ja era bastant més complet que algunes numerologies senzilles, com podeu trobar fàcilment per internet, la tipus numerologia tàntrica, que t'explica, per exemple, 4 coses de la teva vida, i que sol anar bé, però que amb la data de naixement te fan 4 coses i te diuen res. Realment te dona unes generalitats interessants, però que no te permet ser pràctic i útil realment a la vida. El que ella va aprendre ja era molt més detallat, i va afegir-hi una sèrie de coses que m'agradaria fer-ho com a homenatge amb ella, doncs explicar-vos una mica simplement que, cosa que no farem en aquest curs, perquè ja us he dit que aquí farem solament els càlculs que tenen a veure amb la data de naixement, però que diguem que hi ha un altre apartat, que és bastant més llarg encara, que és el que té a veure amb els càlculs que es fan amb les lletres del nom i cognoms de cada persona. Doncs, simplement, us comento una cosa. La diferència que hi ha entre la seva numerologia i altres que hi ha que són semblants, perquè també fan servir el nom i cognoms, és que ella fa servir els 2 cognoms del pare i els 2 cognoms de la mare. I això no és purament perquè sí. No és una invenció que, mira, ho faig més complicat i poso més lletres. No, realment, si us pareu a pensar, fixeu-vos que el cognom primer, jo em dic Josep Gimbernat Amer, Gimbernat, és el primer cognom del meu pare. I també és el primer cognom del meu avi, del meu tataravi, etc. De tota la nissaga Gimbernat. I Amer és el primer nom de la meva mare, el primer cognom de la meva mare. Sí, però és el cognom del pare de la meva mare, de l'avi de la meva mare. És la part masculina de la nissaga Amer. Ella és la mare, sí, ella m'hi aporta energia femenina, Amer, el cognom de la mare, i a l'energia del pare li poses el primer cognom, Gimbernat. Però en realitat, tots 2 són cognoms masculins. En canvi, si afegim els de l'avi, el del pare i de la mare del pare, i del pare i la mare de la mare, tenim almenys una mica més d'energia femenina, 2 generacions. No més perquè no es podria, no? Però ella, com m'ho va dir, me va semblar simplement complicat. Però quan ho vaig començar a comprovar em vaig donar que era real. Jo feia els càlculs per mi, de la numerologia, simplement Josep Gimbernat Amer, i em donava uns números. Jo me mirava i deia, sí, sóc així, però no m'acaba de quadrar, hi ha coses que no. En canvi, quan vaig començar a fer els 2 cognoms del meu pare i els 2 cognoms de la meva mare, me vaig quedar astorat perquè donava molta exactitud. Era clavadíssim amb la meva vida, amb el que jo recordava de mi, com era i el que havia passat. Era molt més exacte, més precís que no l'altre. Bé, he volgut fer aquesta disquisició perquè això la tenia que haver fet en l'anterior vídeo quan parlava de l'inici del curs, però com abans me n'he oblidat. Com us dic, jo soc molt... això sí que ho he comentat, que no seran mai els vídeos iguals que els que vaig fer en castellà, perquè jo em deixo portar, soc espontani, no llegeixo guió, no vaig a fer una explicació ja escrita, ja pensada abans, sinó que em deixo portar i explico el que hi ha, el que sento en aquell moment. I en aquell moment volia recordar que vull fer un homenatge a la meva mestra, Martín Cocatrix, que per cert, si m'arribes a veure, ja sé que tu el català no l'entens, mires el vídeo en castellà, però allà no hi vaig posar aquesta explicació que acabo de fer ara. Ho sento. Bé, deixem-ho estar, que jo me'n vaig per les branques molt fàcilment. Doncs el que us volia explicar avui tractava dels grans cicles de la vida, que aquests sí que solament es calculen amb la data de naixement, així que és ben fàcil, d'acord? D'entrada tenim el que se'n diu el camí de vida, que és la suma de tots els números. La suma de tots els números de la data de naixement, se sumen. I en numerologia, evidentment surt un número llarg, però un número alt, no? Però perquè la suma de tot, dia més mes més any, se suma i surt un número. Però els números en numerologia han de quedar solament reduïts a un número, perquè números realment solament hi ha del 0 al 9, no n'hi ha més.
El 0 no l'utilitzem, i si sumes números de dates de naixement mai sortirà un 0, evidentment, sempre hi ha com a mínim un 1, no? Aleshores, doncs, es redueixen, se sumen tots, val? Si surt la suma de la data de naixement 15 del 2 del 58, i veieu aquí un exemple, no? Doncs surt 1975, la suma de tot. Vale? Doncs si teus el 1975, sumes l'1, més el 9, més el 7, més el 5, i finalment queda reduït a un sol número. Val. Això es fa sempre, en numerologia, en tots els càlculs que fas es va reduint fins que quedi de l'1 al 9. I això ens parla d'algo molt important, que és què hem vingut a aprendre. Però això, com que és tan important, hi dedicaré un vídeo específic, d'acord? Un vídeo a part, que està aquí, que pots anar-lo a veure, perquè tan punt el tingui penjat ja es podrà veure, que se'n diu El camí de vida, i en parlarem en allà. Però això és la tònica de tota la vida. A part d'això, tenim èpoques a la nostra vida, diferents èpoques, i es poden dividir en dos grups. Una, dividir tota la vida en 3 parts. El que podríem dir infantès, joventut, maduresa i vellesa. La primera part, nosaltres en numerologia en diguem el cicle de formació. Són els 3 cicles, el cicle de formació. Després hi ha el cicle de producció i el cicle de collita. El primer és l'energia de lo que és la formació, perquè és quan estem formant-nos. I sol acabar, en principi, cap als 30 anys. Hi ha una manera de calcular-ho, que aquí ara no us explico, d'acord? Doncs, i ens dona una idea sobre l'energia que viurem per dins, la manera que viurem aquell primer període. Després en tenim un altre, que és el cicle de producció. Queda una mica capitalista, no? Dir-ho així, perquè és l'època en què produïm per la societat. Diguem que és que ja tenim la formació feta, ja tenim el títol que hàgim de tenir, o no tenir-lo, comencem a treballar, i llavors tenim un altre, fins un temps, fins que ens comencem a pensar en retirar. Que consti que no es refereix als 65 anys, no és... Aquests cicles són més naturals, són més tal com tindrien que ser. I llavors, depèn de cada persona, són uns 18 anys de producció a partir del moment en què s'ha acabat la formació. I, per últim, hi ha el cicle de collita, que en diguem així perquè és la recollita de tot la collita, de tot el que has sembrat, els fruits del que has sembrat. I això és, a partir que arribes en aquest període fins que ens n'anem cap a l'altre barri. Són els 3 grans cicles. Aquí això també, aquí ho veieu l'exemple meu, que ho dividim d'aquesta manera, i, evidentment, el número que hi ha allà t'explica la manera de viure això. No faré un vídeo específic sobre això perquè heu d'entendre simplement el primer període, això ja us ho explico, ara, no té pas cap més truco, no té més dificultat, i l'únic que has de saber és què significa cada número. Per això, recordeu, hi ha vídeos que faré i que sortiran de cada un dels números, de l'1, del 2, del 3, simplement què significa aquell número ho apliques aquí. Això és el que he viscut en aquesta vida, en aquest període de la meva vida. Primer període, segon període, tercer període. D'acord? I després hi ha els 4 grans cicles que en diem realitzacions o experiències. La diferència, primera, que són 4 períodes en lloc de 3, que es calculen, també hi ha una manera de calcular-ho, que no és pas massa complicada, però que en aquest moment no puc explicar-ho, ja serà qüestió de més endavant, que aquests períodes es viuen, aquests 4 períodes, són com si ho visquéssim des de fora. Són situacions que ens venen. Els 3 primers cicles, aquests principals, és la vivència interna, com visc jo a dins aquella vivència. La puc viure alegre, trista, amb problemes, etc. L'energia que jo remeno per dins. En canvi, les 4 realitzacions, evidentment que tot ve des del nostre interior perquè ho atraiem nosaltres, però això ho vivim com coses que passen a fora. És el que veig que em passa. Sempre és bastant més fort com ho vist per dins que no el que passa a fora, perquè si jo per dins estic fotut i a fora hi ha una mica de plogim, doncs ja me molesta. En canvi, si jo estic molt bé, molt tranquil internament, i a fora hi ha una tormenta, doncs bueno, me protegeixo i punt, ja està, me patina. Ho enteneu? Per això és més important primer mirar els grans cicles, els 3 cicles, en quin estàs, quin número hi ha, etc.
I després fixar-te amb el que és la realització o l'experiència que estàs visquent en aquell moment. Són 4 números, que també no té cap més dificultat que veure quin número és. Això penso jo, que qualsevol ho pot aprendre, i ja et dic, mentre no te coneixes els números, mira els vídeos de cada un dels números, i així ens podràs entendre quina és l'experiència que estàs visquent a fora. Fixeu-vos, l'experiència de fora. Aleshores, ens trobem en que, de fet, es podria entendre com que primer m'afecta i veig el que està passant a fora, la realització en la que estic visquent, l'experiència que estic visquent. Després, ho visc d'una manera, que és el cicle. I per últim, tot això s'encaixa, s'incardina amb el camí de vida, que és el que estic visquent tota la vida, el que estic aprenent tota la vida. I es llegeix així, doncs, realització, cicle, camí de vida. D'aquesta manera, en un moment en concret, ho pots veure què t'està passant. I hi ha una cosa més detallada encara, que se'n diuen els anys personals. Els anys personals són l'energia que vius específicament en aquell any. Com que hi ha números de l'1 al 9, per tant, i van per ordre, vius un any, qualsevol el vius, per exemple, això es calcula, amb l'any 1, el número 1, se't diu que estàs en l'any 1. Llavors és un any de començar a fer coses, no entraré ara en la interpretació dels signes, torno a dir, dels números, això ja ho veuràs. O l'any 2, o l'any 4, o l'any 5, o el 9, i quan s'ha arribat al 9, el següent any és un any 1, i tornes a començar. Aleshores aquest et dona el detall, el que més es nota, perquè és el que vius immediatament, és les coses que veus que van passant aquell any. Per exemple, l'any 1, per tothom, és un any allà on solen passar coses. No és un any tranquil, és un any en el que sols decidir i fer coses. En canvi, un any 4, simplement resumint, no? Doncs és un any tranquil, quiet, d'estabilitzar i solidificar les coses, de buscar seguretat i de fer que les coses s'acabin bé. No són anys d'aventura, de començar coses noves, etc., per tothom en general. Això te pot donar, doncs, saber si vos tens un projecte, vols començar un negoci o començar una cosa nova, doncs saps que el millor és l'any 1. Si estàs en un any 8 o 9, te diuen espera't, si estàs en un any 9 espera't perquè l'any que ve serà el bon moment, l'energia t'ajudarà. En canvi, si ho fas en un any 9, l'energia va en contra, perquè més aviat costa de fer, etc. És molt bo per organitzar una mica la vida i també per entendre-la, la vida que ja has passat. Si ets una mica grandet, ja has passat uns quants cicles de 9 anys, doncs te'n donaràs compte que, és veritat, mira, quan vaig començar estava en un any 1, quan vaig anar de viatge, aquell viatge tan important, estava en un any 3, i, quan van trobar feina, un any 4, etc. Vas veient la teva vida per què han passat una sèrie de coses, i ho has viscut bé o malament segons com tens tu els teus propis números, com els vius, i això és una altra història, no? Més detallada. Fixa't, doncs, que els grans cicles t'ajuden a tenir una idea molt clara, i tots aquests es calculen simplement amb la data de naixement. Torno a dir, ho pots fer-ho per tu, per les teves persones estimades, i també fins i tot pels amics. Jo em recordo que sempre dic que te puedes quedar con la peña, pots quedar com un rei si en una conversa d'amistats hi ha confiança, tu li demanes la data de naixement amb algú i sumant ràpidament veus en quin any es troba. Això parlarem dels anys personals i explicaré com es calcula i de quina manera, com s'interpreta. I resulta que surt que està en un any nou. I llavors tu ja li pots dir ràpidament que estàs visquent un any difícil, complicat, un any en el qual estàs més interioritzat, no tens ganes de sortir, etc. Bé, el que té que veure amb l'any 9, no? Amb el número 9. I tu veuràs com la cara diu, com ho saps? Perquè quadra en la majoria de les persones. O el camí de vida, també, que és una cosa molt fàcil de sumar i d'allò quasi pràcticament sense ni fer càlculs, ho pots fer-ho mentalment. Això et pot donar una història molt divertida, no? Perquè pots saber moltes coses i quedar bé amb els altres. Però bé, això seria un divertiment, també ho pots fer-ho servir de manera més sèria, o inclús per una amistat, aconsellar-li. Si dius que estic passant no sé què i tu fas el càlcul ràpidament i li pots dir, bueno, clar, és que estàs així, en un any nou, tingues una mica de paciència perquè això s'acaba tal d'aquí i tant i aleshores començaràs el següent any, etc. D'acord? O sigui que té una sèrie d'utilitats pràctica i és ben fàcil. Bé,
Sí, perquè aquí no us ensenyaré a fer els càlculs, en el següent vídeo que parlarem d'alguna altra cosa, com es calcula el camí de vida i quina aplicació té, doncs entrarem ja amb el primer dels grans cicles. Com sempre, preguntes me les podeu fer en els comentaris, jo sempre us contestaré, i ens veiem en el següent vídeo.